No els hi faré ara una biografia del Rafael Pachot, perquè segurament que d'aquí 50 anys encara estaríem aquí, no? Però aquest any, 2014, en ocasió del cinquantenari de la mort de Rafael Pachot a l'exili a Suïssa, va semblar que era un moment d'honorar-lo. De fet, vam agafar una mica unes frases que va escriure Josep Iglesias en un article a Serra d'Or, que parlava de la feina que havia fet Pachot, etc. I acabava dient, no les puc repetir literalment perquè no me les he memoritzat, m'ha vingut ara al cap, i deia, i la part cultural de Catalunya li deu encara el reconeixement. Aquest any passat, i aquest any encara dura, diguem-ne, la part cultural de Catalunya li ha volgut reconèixer, diguem-ne, la immensa obra que va fer, no només de mecenatge, sinó d'altres tipus. Llegiré 4 línies sobre Pachot, només, perquè en això va ser un industrial català, astrònom, meteoròleg, humanista, bibliòfil, mecenes cultural i científic de la primera meitat del segle XX a Catalunya. I des d'una posició voluntàriament discreta va destinar bona part de la fortuna familiar a definir, impulsar i finançar projectes ambiciosos i d'envergadura que formaren part del corrent científic, cultural i político-social de l'època. Això és un resum, diguem-ne, del que seria l'home. Afegit una mica més, el primers d'agost del 36, entre altres coses perquè la seva vida corria perill, doncs va exiliar-se a Suïssa amb tota la seva família i un cop ja passada la Guerra Civil no en va voler tornar per disconformitat amb el règim que governava i per disconformitat essencialment amb el tracte en Catalunya. Pachot va morir l'any 64 a Ginebra a l'edat de 92 anys. Bé, doncs, després dels actes que hem celebrat aquest any, en commemoració d'aquest 50è aniversari de la mort, doncs més o menys ara cloem l'any, tot i que seguiran havent-hi activitats sempre, mica en mica, però amb aquesta exposició, una exposició que serà itinerant perquè després de Girona anirà a altres ciutats, Espluga de Francolí, Granollers, Sant Feliu de Guíxols, d'aquí un any més o menys a Barcelona, al Palau Robert, doncs per una exposició en la qual es vol mostrar l'obra d'aquest home, la vida, el caràcter, la seva catalanitat indefallent. Està estructurada en 6 ambients, la família, però la família com a llegat. Ell, el nom Pachot, la família Pachot, és una mica com si fos tota la història del país que va amb ell. No és simplement la família estrictament com ho podem entendre. La família, el mecenatge, la catalanitat, una catalanitat indefallent, la renúncia. Ell volia ser científic, volia ser astrònom, meteoròleg, i per unes raons que ja descobriran, però essencialment va ser perquè va heretar una fortuna tan enorme que va creure que l'havia de dedicar a fins socials i culturals i es va dedicar a fer això, de promotor, gestor d'activitats culturals, tot i que sempre va seguir treballant amb la meteorologia. L'exili, un altre tema, l'exili. Aquests ambients estan, els veureu així amb unes portes, anar seguint passant per unes portes, perquè aquestes portes són, diguem-ne, per arribar a la porta final. Al final veureu que hi ha una porta que Pachot tenia l'any 1896, va fer l'any 1896, per la biblioteca de l'Observatori Astronòmic que va fer a Sant Feliu de Guíxols. És una porta de teca, massissa, treballada pels dos costats. En un costat hi ha les inicials d'ell, a l'altre costat hi ha, com una mena de pergamí, com veureu, una frase del Kempis, que més o menys ve a dir que per molt que pensis que saps encara és més el que ignores, més o menys així. Aquesta porta per ell devia simbolitzar molt, perquè un cop ja emigrats a Suïssa, cap allà als anys 50, se la va fer portar, aquesta porta. Però atenció, aquesta porta, ja havia, la casa de Sant Feliu de Guíxols ja
ja s'havia derruït o reconstruït i per tant la porta ja s'havia tret, o sigui, aquesta porta porta anys pel món, se la va portar a Suïssa perfectament empaquetada i no la va desempaquetar mai allà, o sigui, no la va empaquetar ni ell ni els seus nets, no la van empaquetar, i ha tornat ara. Ho dic perquè potser si no se sap això, un no sap el valor que per ell devia tenir aquesta porta, no? Aquesta porta l'hem agafat com a símbol per fer aquest recorregut a través de portes en els que veureu diferents aspectes aquests que he esmentat, aquests ambients, amb imatges, textos i alguns vídeos molt bonics preparats que duren 2 o 3 minuts allà amb alguna d'això, no? Però encara hi ha més. Patxot era un gran mecenes, però tot el que ell diguem-ne projectava o generava o contribuïa a això acabava amb alguna cosa. No era un mecenes d'aquest que dona uns diners, ja t'ho faràs, i no sap què se n'ha fet. Ell intervenia directament en tot, dirigia si podia, intervenia en detalls, fins i tot una portada d'un llibre que qüestiona que això hauria de ser més així, més aixà, no? Però tot acabava amb alguna cosa. Acabava què? Doncs quan va patrocinar de l'Estudi de la Masia Catalana, acabava en 7.700 fotografies de la vida de la Masia, de l'arquitectura, de la forma de treballar, de viure, i molta documentació. Quan va impulsar el cançoner popular, l'obra del cançoner popular va acabar amb la recopilació de cançons, de músiques, de lletres, no? Quan va impulsar l'estudi dels núvols a nivell europeu, va acabar amb l'Atles Internacional dels Núvols, una publicació que, dit així com un incís, s'havia de publicar en alemany, francès i anglès, i com que la publicació d'això es va escaure, havien de publicar en alemany a Alemanya, en francès a França, en anglès a Anglaterra, se va escaure poc després del crac de la borsa del 29, se va escaure cap al 30 i ningú tenia diners per pagar la publicació, ell va oferir pagar la publicació amb la condició que es fes una edició en català. Una mostra d'una catalanitat, vaja, inqüestionable. Bé, per tant, tot tenia alguna cosa. Una exposició és una cosa que, a part del catàleg, quan es fa un catàleg hi ha un catàleg, però si no hi ha un catàleg, l'exposició hi ha un moment que deixa d'itinerar i s'acaba, i es guarden, de moment, uns anys, els materials acaben llançant-se, no queda exactament res, queda el que has vist, queda tot, no? Vam pensar que estaria bé lligar això de cada quedar alguna cosa amb el seu paper de mecenes, que ell feia mecenes. Llavors aquesta exposició incorpora 5 obres de 5 artistes als quals se'ls ha encarregat una obra inspirada en alguns dels aspectes de Patxot. Cada un li haurà inspirat més una cosa, més una altra. Veureu que n'hi ha un que clarament està inspirat en l'obra del cançoner popular, i no és casualitat per res, perquè si després l'artista ell mateix us explica per què està aquí, l'artista és perquè resulta que l'àvia de la seva muller va intervenir en el tema de les cançons del cançoner popular, i per tant tenen significat, altres el significat potser hi ha uns tòtems al final que ho expliquen, per tant hem volgut hi ha també un paper petitíssim de mecenatge en encarregar unes obres, però hi ha també unes obres que quedaran després quan ja de l'exposició no se'n quedi res d'aquí uns anys. Aquest és el resum. Aquesta exposició ha estat organitzada pel Palau Robert, per la Diputació de Barcelona, per l'Institut d'Estudis Catalans, i han col·laborat al Museu de Granollers, la Diputació de Girona, i després amb diferents formes i altres hi han col·laborat, diguem-ne, jo diria gairebé totes les institucions que formen part del Consell Assessor de la Masia Mariona, el Centre Excursionista de Catalunya, facilitant fotografies, el Servei Meteorològic o l'Institut Cartogràfic facilitant fotos de núvols, o sigui que és una obra, diguem-ne, col·lectiva, que alguns hi hem intervingut més directament, però que tots... Moltes gràcies.